Bon dia, bona tarda, bona nit, segons el moment que esteu mirant aquesta píndola. Avui us vull compartir la comunicació celestial del Satanama, però no la realitzarem tota perquè no seria una píndola, és una comunicació celestial molt llarga. Si voleu fer-la tota, la teniu en el canal YouTube. Però sí que podeu buscar a qualsevol lloc el mantra del Satanama cantat. Llavors, els moviments que fem amb els dits, simplement ens posarem en posició fàcil i farem els mudres. És amb Sa unim el dit índex amb el polze, el Ta unim el dit del mig amb el polze, Na unim l'anular amb el polze i Ma, el dit manovell, el dit petit amb el polze. Sí? Llavors, normalment, totes les cançons que trobareu, veureu que hi ha un primer cicle que es canta en veu alta, després un altre cicle que es xiu-xiueja, després un altre cicle que cantes interiorment, que no se sent el cantant, després torna el xiu-xiueig i després torna la veu alta. El Satanama el que t'ajuda és a veure el cicle del mort-renaixement, però no només amb el fet que hi ha reencarnació, perquè pot haver-hi gent que no hi cregui, sinó en el fet que res és permanent, res és per sempre. Tot acaba passant, tant lo bo com lo dolent, que tot sempre és un cicle de naixement, vida, mort i renaixement, que és el significat d'aquestes 4 síl·labes. Sa, naixement, Ta, vida, Na, mort, Ma, renaixement. Sí? Llavors, busqueu la música, jo us proposo una, ho farem molt poca estona perquè realment sigui una píndola i sols farem els moviments dels dits. Posició fàcil, comencem amb el mudra d'alienació, amb l'índex, que començarem amb el Sa. Us convido que tanqueu els ulls. Es tractaria d'això. Aquest mantra és molt útil perquè normalment moltes del nostre patiment ve per l'aferrament a les coses, l'aferrament a certs moments, a certes persones, i si som capaços d'alliberar-nos d'aquest aferrament, ens és més fàcil anar cap a la pau i la felicitat. Desitjo que el practiqueu. Sarnam.